Hola, bon dia. Us vull presentar l'informe del CETESC sobre el treball autònom. Aquest és un informe que hem de fer i de tirar endavant per un mandat legal de la Llei 7/2005 i el que bàsicament descrivim és una diagnosi de la situació del treball autònom a Catalunya. Dins d'aquest informe trobareu una primera part descriptiva que està basada en l'enquesta de la població activa i amb les enquestes de la societat social, i aquí el que es tracta és de definir com està caracteritzat el treball autònom des de diverses perspectives econòmiques. Després hi ha un altre capítol molt important que reflecteix quin ha estat l'impacte durant tot l'any 2020 de la pandèmia de la Covid-19. Aquí podem observar una sèrie de dades que trenquen amb dinàmiques de sèries històriques anteriors i que en principi ens ajuden a interpretar com ha estat l'impacte dins d'aquest col·lectiu pel que fa a la pandèmia. I la part final, junt amb una sèrie de consideracions i recomanacions que fa el CETESC, analitzem les perspectives de la feina, de les tasques que desenvolupen els treballadors autònoms a partir de la final de la pandèmia, i quina seria aquesta perspectiva de futur a partir de l'any 21 i en endavant. Us animo a que llegiu amb deteniment l'informe. Gràcies.